Què ha passat? Qui ha sigut? Jo no he xutat. El baló no és meu. Quina mala sort. Hi ha cap ferit? El vidre et pareix poc? Ho sentim molt, perdonen vostès. Plou, algú s'ha esvarat i... Quanta poca vergonya! Però com jugueu, xiquets? On estan els vostres pares? Quan se n'anireu d'aquest parc? Comencem amb els pronoms interrogatius i exclamatius. Utilitzem qui per a persones i què per a coses. També tenim adverbis que funcionen com a pronoms interrogatius. Per exemple, com pregunta per la manera, on pregunta pel lloc, quan pregunta pel temps. Queden dos adjectius que també poden funcionar com a pronoms interrogatius o exclamatius. Un és quan, quanta, quants, quantes. Evidentment, com és adjectiu, té flexió gramatical. El segon és quin, quina, quins, quines. I sempre, sempre, els adjectius acompanyen un substantiu, elidit o no, i no van al costat d'un verb, com és el cas dels pronoms que i qui. Passem a diferenciar entre verbs predicatius i verbs impersonals. Els primers donen informació completa del subjecte. Per exemple, he xutat, indica primera persona del singular, jo. En el cas de és, tenim tercera persona de singular, és a dir, el valor. Els verbs impersonals, com el seu nom indica, no tenen persona o subjecte. Un exemple clar són els verbs que expressen accions meteorològiques. Plou, nevarà, s'emboirava, conjugats sempre en tercera persona de singular. No tenen un subjecte que realitza l'acció. Qui plou? Altre exemple és el verb haver-hi, conjugat també en tercera persona de singular. En l'oració hi ha cap ferit és complement directe, no subjecte. És absolutament incorrecte conjugar el verb haver en tercera persona del plural. Per exemple, podem dir hi haurà molts premis, però no podem dir hi hauran. Per últim, expliquem la dicsi, que és el mecanisme mitjançant el qual marquem la presència de l'emissor, del receptor, de l'espai i del temps. L'oració jo no he xutat és exemple de dicsi personal pels dictis jo, pronom de primera persona de singular, i la desinència del verb he xutat. En l'oració el valor no és meu, el possessiu meu també indica la presència d'un emissor en primera persona de singular. També podem trobar a l'oració ho sentim molt la desinència im del verb sentir que marca primera persona del plural. Perdonen vostès marca dicsi social. Aquest tipus de dicsi indica la relació de formalitat o confiança entre els interlocutors. En aquest cas, d'absoluta distància, s'usa tercera persona del plural, perdonen, per a referir-se als iaios agraviats, que són una segona persona del plural. El tractament de cortesia, vostès, també és un díctic social.